A veure, ja sabeu el que tocava avui, m'ho porteu demanant des que vaig fer l'altre vídeo. Ja per començar, sé que van haver comentaris d'aquesta classe, però doneu igual, tinc que dir-ho perquè si no em quedo tranquil·la. Ja ho vaig dir per les stories per Instagram, però em repetisc. Són grups, el primer vídeo, que us el deixaré baix a la descripció, eren grups que jo no havia escoltat mai i que em vau recomanar a vosaltres. Grups que jo havia escoltat com La Gossa Sorda, no anava a posar-ho perquè sabeu de sobre que m'agrada i ja ho havia escoltat i no era un descobriment per a mi. Aleshores, m'agrada La Gossa Sorda? Sí. Escoltava Obrint Pas? També. Pareu, en sèrio, no vaig a posar ni Obrint Pas ni La Gossa i no vaig a posar grups que vaig posar en el primer vídeo. Aleshores, quan als comentaris escriviu "No has posat Auxili, no has posat Zo, es vas posar l'any passat", vale? Gràcies, sou un amor. També a part, si voleu escoltar altres recomanacions de música que puga tindre, de coses que escolto jo de normal, etc, coses que no vaig a posar així, perquè el d'avui també són 20 grups que no havia escoltat mai i que he escoltat des que vaig fer el vídeo de l'any passat fins ara. Sempre podeu anar al meu Instagram, tinc ahí com highlights de música i és música. I ja està, i podeu entrar ahí si voleu, i si no, doncs no passa res, no cal que entreu, no, tampoc es pregueu massa. Vale, abans de començar, els grups que us porto avui, com ja he dit, són grups que he escoltat des de l'any passat fins ara. N'hi ha molts grups que de primeres pues, no m'entraven per l'orella, però segur veure'ls en directe i és en plan de per favor. Així que si teniu l'oportunitat d'estar a un concert que n'hi ha 5 grups i us n'interessen 2, quedeu-se els altres 3, perquè igual s'enamoreu i és en plan de, és el meu nou grup preferit, és una nova paraula, per si no ho sabíeu. Que és el que m'ha passat a mi en alguns dels grups que vaig a recomanar avui i pues eso. I el primer grup que tinc que recomanar, que no l'havia escoltat i encara no he tingut el plaer, l'ocasió sí, però no els he escoltat encara en directe, és Atupa. I no sé per què no em vaig quedar al concert, perquè després els he escoltat i és en plan de lo que m'he perdut. I la cançó que he vist dels videoclips que tenien i tal, que són tots super bon rotllo, o sigui, desprèn bon rotllisme. La que més m'ha agradat i m'ha entrat així per l'ull ha sigut Tu Mateix. Tu la du seguim vivint, ficada amunt el dit, no ens importa el que puguen dir. Llançat, penalti canta, com tu ets al teu temps i fidel al que sents. Així que balla, estima i compta, sempre amb mi, així entens si vols ser tu mateix. Oa, tu mateix. Val, a que molen. Abans no ho havia dit, però l'ordre de les cançons, igual que en el vídeo anterior, el vídeo anterior va ser més que res pues, per recomanacions, per l'ordre en què me l'havíeu recomanat. El vídeo d'avui és més l'ordre en el que jo els escoltaria, com per introduir-ho millor. No sé si m'explique, però manteneu, al final del dia manteneu. Una altra recomanació, que això sí que ha sigut més recomanació que descobriment meu propi, ha sigut Su, no sé si es diu Su, jo dic Su i ja està, que m'encanta el rotllo d'aquesta tia, també té moltes cançons en castellà, m'agrada com canta, m'agrada la veu i és el bon rotllo i que desprèn. Els estic posant en plan de bon rotllo i estils al meu cap s'ordenen així. I la cançó de Su que més m'ha agradat, que ha sigut en plan de esta pa dos birres, en B, perfecta, genial, en plan de pa unes olivetes al pelo, és la de Lligar-nos lo teu, que quan vaig escoltar la lletra i va ser en plan el videoclip i tal, va ser en plan de això m'identifique molt. Prefereixo que em passis la birra, que em tiris la canya. Perdona'm si em ric, però és que em fas molta gràcia. Lligar no és lo teu, em sap molt de greu. Prefereixo que em passis la birra, que em tiris la canya. No em diguis bonica, que tants cops em cansa. Aquest grup, Sense Sal, jo no els havia escoltat mai de la vida. És una recomanació d'una persona que va ser en plan de com no els he escoltat mai, i va ser posar-me un parell de temes i va ser en plan de hola, vull veure-vos en directe. I de fet n'hi ha un concert pronte, no sé quan, no me'n recorde ni a on, però sé que tinc que anar i sé que van. Sabeu que per l'Instagram jo sempre vos faig spam de tots els concerts als que vaig i després mos trobem per allí i 4 birres, 4 fotos i lo que parega. I la cançó que més m'ha agradat, així que el videoclip també ha sigut una cosa molt atractiva visualment i en plan molt dinàmic, és Fins que surti el sol, i així la teniu. Tenim el món a baix, tenim la sang al cap, som parts de l'univers, fem l'última i marxem, donem la volta al llit, farem nostra la nit, fins que surti el sol, a la teva pell, a dins la foscor, al teu esquelet. Val, així tinc un dels meus grans descobriments per a mi, però que m'ha trencat el cor saber que se desfà el grup, i he tingut la sort d'anar a trobar que hi ha 2 o 3 concerts des que els vaig veure per primera vegada, i és Svatters, que és en plan de com poden fer dalt de l'escenari tant de comboi, o sigui, no sé ni qui són, no sé ni d'on són l'hòstia, i el primer concert va ser en plan de com són tan amos, que trobo que va ser al Poma Rock, i quan van dir que es quedaven com 4 o 5 concerts per a que acabaren ja i se'n van i desapareixen, va ser en plan de per què? I òbviament la cançó que més em va entrar tant en concert com després escoltant-la en casa i tal és La vida bonica.
Escalarem el cim metal, tocant el sol que la vida calafat. Que la vida te vaja bonica, que la vida te vaja bonica, que la vida te vaja bonica, que la vida te vaja. Val, aquesta recomanació igual un poc vos sobra en el sentit de que no puc donar més la vara en ells, però és que la fúmiga és la fúmiga i no podia no eixir així. I com ja he donat molt la vara en Mediterrània, que trobo que he donat la vara tot el que es pot i més, però és que m'encanta la cançó, ja ho sabeu de sobre, i Carrasquetón també per Instagram també us ha pegat molt la brasa. Una cançó que m'encanta perquè sabeu que les versions a mi sempre me pillen un poc en plan de em falta l'aire perquè o la fas bé o no la fas, i és que ells tenen una versió de l'Estaca de Lluís Llach, és Socatira. La cançó sencera és una puta brutalitat i així us deixo en el trosset de l'Estaca que, en veritat, l'escoltes i ompli, però és que ho escoltes en directe i és comboi màxim, absolut i amor. Si es tiren tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si jo les tire fort per aquí i tu les tires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Òbviament, si parlem de comboi i en plan de bon rotllisme, doncs no podia faltar que recomanara Cactus, òbviament, i és que els vaig veure en directe i va ser en plan de m'enamore, o sea, la veu de Samantha és en plan de per favor, o sea, per què canta tan bé esa xica? I el remix de tots junts és en plan, ja està, en casa. I sí que és veritat que tenen moltes cançons i, bueno, versions que ja és en plan de empixe de la puta risa, perquè és que és comboi màxim. La de Fusta és això. Ya no tengo genocidas, soy de festivales. Y lleva, es verdad. Encara que s'hagin sepat el litro sempre és més barat. I lleva, ja està bé. Ya no tengo genocidas, soy de festivales. Fusta, festa. Fusta, festa. Fusta, festa. Val, Lilith i Dionís, o sea, la de anys que porten estos pedazos artistes en marxa i jo no els havia escoltat mai i és en plan de ¿por qué? No lo sé, però molen moltíssim, són també molt de comboi, no els he escoltat encara en directe, tot i que trobo que en setembre ara toquen en algun lloc, setembre, octubre, no ho sé, ja me l'avisa per Instagram, no passa res. I la de la Vall del Jaguar ha sigut en plan de jo això necessito escoltar-ho en directe perquè això té que ser comboi màxim, sense cervesa, en birra, sense birra, de veritat. Que vol el guacamai i que creixca el julivert, que arribe la tribu amb tots els meus germans, que toquen les campanes i traguen assar. La selva s'apoderarà d'Ibèria, la selva s'apoderarà d'Ibèria, tornarà a pastar el jaguar a la vall de l'Aguar, tornarà a pastar el jaguar a la vall de l'Aguar. A veure, ara mos tenim que posar en plan seriosos i en plan, per favor, perquè ve una gran, que la primera vegada que la vaig escoltar en directe va ser en el Fes Lloc i va ser en plan de puc ser la teva millor amiga, perquè em vaig quedar en plan de l'admire moltíssim, com més l'escolte parlar, com més l'escolte cantar, com més la veig en directe, més m'agrada, i és Tessa, no podia ser una altra persona. I tot i que té temassos, en plan la d'Amy Winehouse és en plan de posa'm a primera fila i deixa'm ahí soles un rato, a mi la matança de Tessa és la que més m'omple, la que més m'agrada i pa vosaltres. Que el talla ungles per arrancar-li la pell, el talla pedazos con feu Gaudi al Parque Güell, le arranqué la cabellera per poder fer-me un mantell. Quin le mande sang, yo no me voy a ballar, me miren alucinar, yo no me voy a ballar, mira la cabellera, yo no me voy a ballar, yo no me voy a ballar, yo no le voy a ballar. Val, això també és una recomanació perquè no ho haver escoltat mai si no fora per una trasta molt important que li diuen Aina, que em va recomanar i no parava, escolta Frida, escolta Frida, escolta Frida, i és en plan de, vale, ho escoltaré. I molen moltíssim, en directe encara molen més i són un amor de veritat. Vos sonarà Jota perquè ja estava en Arrap, que ja ho vaig recomanar l'any passat, que quan em vaig enterar de que Arrap ja no estava com a tal, no sé si m'enganya si estic dient això mal, però se me va trencar un poc el cor perquè era en plan de mola mil, i quan vaig començar a escoltar Frida va ser en plan de jo
per què no sabia de la vostra existència, m'ho expliqueu. I tot i que tenen cançons com la de No Money en Periferia Norte i tal, que és una puta locura de cançó, una puta locura, teniu que escoltar-ho, la que vos recomano, que és la que més, no sé, a mi mola moltíssim, és La Recepta. Deixa-li la pell pa que no estiga tan sosa. Amb força com la primera, no deixes que s'apague el foc de cap manera. Posa-ho directe al forn amb força com la primera, no deixes que s'apague el foc de cap manera. Posa-ho directe al forn. L'any passat sí que és veritat que vaig rebre moltíssimes recomanacions i no vaig arribar a escoltar totes les recomanacions perquè és que físicament no vaig poder. És com si intentés veure totes les pel·lícules de Harry Potter en una vesprà. Es podria? Sí, però acabaries mort. Aleshores, a mi no sé per què no em va arribar ninguna recomanació de Pupil·les, perquè quan vaig començar a escoltar-les fa poc va ser en plan de com molen, les he vist en directe i, o sea, es mengen l'escenari, mola moltíssim. I la cançó de V o V o V baixa, conforme li veu dir, la dislèxia real, em va encantar. O sea, sabeu que jo soc prou escatològica i prou de parlar clar i sense pèls a la llengua, i quan vaig escoltar la cançó va ser en plan de podeu ser més ames? La volen neta, la volen depilada, la volen jove i poquet visitada. La volen perfecteta, la volen ocupar, la volen maltractar. Entre les cames tinc un tresor, riu de vida humida, impera la foscor, manrots d'amor i guerra, selva salvatge, poblada i tendra. Entre les cames tinc un tresor. Val, vaig a ser sincera, va de bo, no havia escoltat mai, fins que els vaig escoltar en directe a Orbo, i va ser en plan de hola, per què no vos havia escoltat mai? Perquè em va molar moltíssim el rotllo. No vaig entrar ja en lo putos amos que són per les coses que han fet i com han reaccionat davant de certs problemes dins del grup, perquè no és el dia ni el moment, però m'encanta com actuen, com desprenen, l'energia que desprenen al de l'escenari és brutal, el comboi que creen i les lletres que tenen, que tot i ser comboi en plan de que a mi almenys sí que em comboien, són super reivindicatives i era en plan de jo vos necessitava a la meva vida. I la cançó de Condemna és... Repressió, mordassa i barra, són raons per cantar més fort. No te condemna, volem submisos a l'estafa del sistema, carres sense socis en la butxaca plena, l'atacar a l'una fa tindre la sang molt freda, joves que han deixat de tindre por a la trena. Volem submisos a l'estafa del sistema, carres sense socis en la butxaca plena, l'atacar a l'una fa tindre la sang molt freda, joves que han deixat. A veure, com tot i com tot, n'hi ha grups que m'han agradat moltíssim en un parell de temes iau. Sí que és veritat que aquest grup MIM no m'ho he escoltat tot, perquè, de nou, físicament no puc. I és un grup que he començat a escoltar relativament fa molt poc, literal, en plan de 2 setmanes que he començat a mirar més temes i tal. I la veritat és que m'ha agradat moltíssim el que he escoltat fins al moment. I el tema de la platja ha sigut en plan de que m'ha arribat moltíssim. Agafa'm ara que es fa fos, despulla'm ara que estem sols i girem-nos a veure el mar. Les llums del far s'han apagat i besem-nos sense tendresa. Despullem-nos mentre la lluna ens vol canviar el lloc, sentir-se més a prop. A veure, mai. En aquest grup tinc un dilema molt gran i és que han anunciat ja que pronto van a treure nous temes i tal, trobo que han anunciat que van a treure nou disc i és en plan de va passar-me com en la majoria de grups de l'any passat, que va ser recomanar alguna cançó o enamorar-me de lo que tenien ja fet i de repente treuen temasses encara millors i era en plan de per què ho feu? Per què jugueu així amb mi? No ho entenc. Però sí que és veritat que des que vaig començar a escoltar-los era en plan de m'encanta la veu del cantant, és en plan de però és una d'aquestes veus super úniques i que almenys a mi em transmet moltíssim i m'agrada, i el conjunt del grup mola moltíssim. La cançó que més m'agrada és la de Dolça Força i ara vos la pose, però de veritat és que m'ho veig vindre que quan treguen el disc serà en plan puta locura i jo em quedaré en plan de és que això jo ho hauré volgut tindre pel vídeo, però no passa res. Quan ho treguen farem spam per Instagram. Amb la dolça força descobrint els paisatges que ens amagaven. Tanques els ulls, notes com bullis de conserva tant el fred, amb la calor i l'emoció de tirar junts, perdre la por, sentir el món. Val,
sé que sempre dic que no vaig a fer favoritismes ni res, però la samarreta no es pot veure des d'ahir, però, bueno, sabeu quina samarreta és. I, òbviament, aquí tocava recomanar el Zembla. Per què no els havia escoltat mai abans? No ho sé, jo arribo tard a tot en la vida. Però els vaig veure en directe en Orba el mateix dia que va de bo i va ser en plan de... Per favor, o sea, m'enamore. M'encanten les lletres. N'hi ha un parell de lletres que és en plan de jo vos menge. Si teniu temps, escolteu-se tot l'últim disc, perquè, per exemple, Finestres, Eterna nit, escolteu-ho, per favor. Però, òbviament, portant aquesta samarreta no podia recomanar qualsevol altre temazo que no fora Cors Armats. Tenia el discurs que podia perquè no sabia d'escoltar el sentiment. I en el cor de les respostes van trobar el foc i ens pren. Ens cuidarem unes altres en la foscor de la ciutat. I si una nit no ens queden forces, que no celebren, que tornarem a l'endemà. Vale, jo sempre intento fer els vídeos aquests de la música super hiper mega curts o quan faig recomanacions i tal, perquè si no només en la música ja fan 10 minuts, jo xerrant pues 50. Però així tinc una xicoteta anècdota per al grup que vaig a recomanar ara, i és que mos en vam anar a un acústic a Benimeli, en plan super de domingueo, i estàvem fent l'acústic tàndem. I jo, ai, que bé que toca, que bé que canta, xica, una passada, ¿vale? Si podeu escoltar-los en directe, la puta hòstia. Però no és la recomanació. La gràcia de quan diuen que el xic toca en un grup que es diu Diàspora, que és la recomanació, i m'ho vaig trobar en el mòbil l'altre dia en plan de, hòstia, a sobre que ho tinc apuntat així, ho vaig buscar i va ser en plan de puta locura de grup. A mi em mola mogolló este rotllo, ja sabeu que jo soc molt en plan de, igual m'agrada Britney Spears, que m'agrada Marilyn Manson, i quan vaig escoltar la paraula va ser en plan de, que em mate. I és que no podran seguir tirant endavant perquè estem així tallant-los el pas. La força que ens donen els avantpassats per seguir cridant, per seguir lluitant. I venim convençudes cridant que volem tindre veu i opinar. Juntes decidir cada paraula sense necessitat de representants. Val, ara si vos dic Elisa Borredà, a molts ja se vos planten les orelles. Si vos dic la tia Figa, doncs ja esteu tots ja fent palmes darrere de la pantalla, ja ho sé. Sé que no té massa coses tretes, té mogolló de col·laboracions i tal, i la xica canta com un àngel, de veritat, canta que dona gust escoltar-la. I la cançó que a mi, òbviament, que vos ha donat mogolló la tabarra per Instagram, però hasta que he pogut i més, és la de Trap Brut, perquè m'encanta, però és que de veritat, esta xica té una veu que fa de tot. I així la teniu. Que ja ha patit ella prou i no vol ja patir més. I no vol patir ja més per no saber guanyar, per no saber guanyar diners. No me toque los ovaris, que si no t'estampeos és lo que et sobren, però a teu discurs. Val, no podia recomanar música, jo sé que donem molt la tabarra en determinats grups, però perquè la confiança dona asco. I Nuc no podia faltar en el vídeo. Òbviament no vaig a posar-vos els temes que ja s'heu escoltat i reescoltat per mi ja 30.000 vegades i és que ho he escoltat pel vostre compte. I aquesta versió de Forta en Mireia Vives i Borja Penalba és en plan de mateu-me, caseu-me i feu-me de tot, per favor. Trobaràs la resposta, lluitaràs una altra volta. Saps que tu ets la més forta, saps que tu tens la resposta. Saps que tu ets la més forta, saps que tu tens la resposta. Val, ara que ja mos han posat en plan més tranquil·let, més melòdic tot, jo tenia que recomanar a Cigarrito perquè els vaig descobrir de casualitat de la vida per Instagram i va ser en plan de com podeu transmetre tantíssim. A part que jo sóc una enamorada de la vida i que el disc es diga El Renaixer d'Abril quan el meu aniversari és en abril i és en plan de com senyals de la vida, i la cançó de Totes les cançons parlen de mi m'ha arribat moltíssim i espero que si l'escolteu sencera teniu baixes links i per favor, escolteu-la perquè val la pena. Ara que ho sé tot, però no sé què polles faig. Serà que sóc afortunat, però també el més desgraciat. Ara totes les cançons parlen de mi. Ara totes les cançons parlen de mi. A veure, un dels problemes més grans que he tingut per a fer aquest vídeo és que literal han hagut canvis d'en plan de fa mitja hora n'hi havia grups que ara ja no estan i grups que no estaven ara sí que estan.
I un dels canvis que s'ha integrat a última hora, perquè el vaig començar a escoltar literal ahir, és Exili a Elba, que els vaig descobrir per Instagram fa un parell de dies, vaig començar a seguir per escoltar-los, i ahir quan els vaig escoltar va ser en plan de tio, que ja tenia la llista feta i m'encanta. I és en plan tranquil·let, però no tan tranquil·let, però transmeten molta pau, almenys a mi sí. I la cançó que més m'ha agradat ha sigut Paraules d'una dona sàvia. Tu deixa'm dir-te a mi, destapa el teu desig. Sí, això que tens, que et crema per dins. Per totes les vegades que hem perdut de vista l'horitzó, les últimes paraules d'una dona sàvia es tradueixen en una cançó. I ja per últim, per acabar, també molt melòdic i molt tranquil·let, tot i que desprèn molta pau, i una veu que dius com pots cantar tan bonico, és Anna Dibori. Em sona moltíssim que aquesta recomanació és una recomanació d'algun trasto o alguna trasto de fa un mogolló de temps, perquè recordo d'estar escoltant-ho quan encara estava en Londres, així que va ser després de fer el vídeo segur. I la cançó de Rere els vidres és la cosa més preciosa que he escoltat, de veritat, és que té una veu que m'encanta. Sé que dic moltes coses que és en plan de però no havies dit que t'agradava més la veu de sí, ho sé, sóc conscient, però m'enamoro moltíssim de les veus i aquesta xica canta com els àngels. I vaig I ara ja espero que el vídeo no se vagi a quedar massa llarg, sempre dic aquestes coses perquè jo grave i després edite i després em trobo ahí en el mogolló i és en plan de molt bé, xerradora! I ja està, poc més que dir, no vull que enrotllar-me massa, com sempre, el que ja he dit abans, si teniu l'oportunitat d'anar a algun concert que vos interessa algun grup i n'hi ha 10 grups més, vegueu-se tots els concerts. Jo entenc que n'hi ha que parar per sopar, però de veritat que vos podeu estar perdent a l'amor de la vostra vida de la música, de veritat vos ho dic. I ja està. Fins al pròxim vídeo, que no sé quan serà, no sé si arribaré a temps o què, jo me'n vaig a Londres el dijous i a saber si torno o no, vale? I ja.